escoltar un concert i hem d'estar molt concentrats en la música, d'acord? Llavors hem de fer silenci per escoltar bé, per sentir bé el que ens tenen preparat. Avui és el dia de Santa Cecília, que és patrona de la música, i per això ho celebrem aquí, doncs, escoltant música o escoltant cantant, d'acord? Sí, llavors, donem les gràcies a tots els nens i les nenes que participen d'aquest dia de la música i també donem les gràcies a l'Alicia i a la Fàbia que ens faran gaudir. D'acord? Llavors, ara comença, li dono, presentaran els nens del sisè i hem d'estar en silenci, d'acord? Per escoltar molt bé. Júlia Escada i Marina Lafuente, de quart, tocaran un duet de clarinet, rock and roll. Com ja sabeu, és un concert en el que aniran sortint molts participants. Si cada vegada que fem un canvi hi ha aquest xivarri, no podrem acabar el concert a temps i volem escoltar a tothom, oi que sí? Sí! Doncs vinga, endavant. De quart, tocarà piano Munch en Juli. Sisplau, silenci, sisplau. Continuem. Nayara Jové, de quart, tocarà trompeta en Diane Heidi.
de quart interpretarà el piano d'Oz Van Gogh. Silenci, sisplau. Continuem. Carla Asensio i Cèntia Martín, de quart, tocaran un duet de flauta. Molt bé, endavant. Continuem en silenci. Si feu... també esteu fent soroll. Silenci. Àlex Tardió, de quart, tocarà guitarra elèctrica Jingle Bells. Laura Duran, de tercer, ens tocarà amb la flauta El noi de la mare.
cançó al piano. Continuem amb la Chloe Janet de 5è, interpretarà el piano para Elisa. Akemi de tercer ens tocarà el piano For His a Jolly Good Fellow. Continuem. Joan Jové, de 6è, interpretarà violí Final from the Water Music Handle. Un fort aplaudiment.
Estem a les acaballes del concert, gairebé estem acabant, així que, sisplau, després de la Nascali venen dues convidades especials que ens cantaran i ens tocaran meravellosament. Queda el millor del concert, que és tot el conjunt de tot el que heu fet vosaltres, més gent que porta més anys estudiant, i perquè veieu com estudiant molt i esforçant-se molt un pot arribar a fer coses molt maques, sempre amb esforç, sí, i amb dedicació. Pots tornar a dir qui tocarà, perquè penso que la meitat ni ho han escoltat. Vinga. Anna Escade ens tocarà la cançó al piano de Morning Prelude. Per finalitzar, aquest any tenim l'honor de comptar amb la participació d'una exalumna de l'escola. Però digueu qui és? L'Àngela Line, que tocarà el piano l'himne de l'alegria amb la seva germana Alicia de segona. Tocarà Sant Pablo. Molt bé, una mica més de paciència. Escolteu el Marc perquè ens està dient que tocarà l'Àngela. Que li donem les gràcies per haver vingut. L'Àngela tocarà Sant Pablo.
Estimat públic, estem a punt d'acabar. Per tant, ens queden dues persones que tocaran, que estan aquí esperant i ens tocaran coses molt boniques, així que us recomano que escolteu molt bé les orelles afinades. Tothom les té afinades, les orelles? Sí? Doncs vinga, les afinem, una i dues. I les boques tancades. Alicia Vida tocarà guitarra i veu Vestida de nit, de Sílvia Pérez Cruz. Sí. Això es diu un xivato, Quan els direm és perquè ens sigui com sona la música, perquè vosaltres l'esteu escoltant molt bé, que sí? Però si en música està més enrere, resulta que no ho sent gaire el que està tocant. És molt difícil, llavors. Ara us recomano, sisplau, Silenci, que és una cançó molt bonica, és una habanera que va escriure, crec que va ser la mare i el pare de la Sílvia Pérez Cruz, que és una cantant que va per tot el món i és molt important, i té una cançó, té una veu preciosa, com l'Alicia.
ara us representarà amb una cançó molt bonica composada per Clàudia i ara us diran com anirà. És l'última cançó, espero que la gaudiu i donar moltes gràcies a tots els públics, sobretot quan acabi el concert, els que heu participat no marxeu. I ho farem aquí, oi? Doncs no, que no marxi ningú. Ja, però és que com quan acabem, estan pidant que no marxi ningú, val? Dona temps, oi? Perfecte. No sé com més. Ha vingut una cantant, es diu Flàvia, i cantarà a València. Oh, fort aplaudiment, mentre ens preparem. Gràcies. Molt bé, sisplau, ara demano el màxim silenci. És una cançó amb piano i veu molt bonica i necessita del màxim silenci, com totes les altres que ho heu fet molt bé. Gràcies. Dove tu sarai? Con te per sempre camminerò, dove tu sarai io mi libererò, perché nel cuore sempre sentirò il tuo amore che salva la mia anima, la tua forza che ora stavo, perché tu sei veloce e poi mai mi abbandonerai. Ahí estaré, contigo para siempre caminaré. Donde estés, me liberaré, porque en el corazón siempre sentiré tu amor que salva mi alma, forza che non porta un ostacolo, perché tu eres e Moltes gràcies, preciosa. Donem les gràcies a aquests petits artistes. Començar a tocar un instrument és una cosa molt complicada i molt difícil, però és molt important que sortim a l'escenari a tocar.
Per tant, un gran aplaudiment per a aquests petits artistes. Moltes gràcies a l'Alícia, a la Flàvia, per suposat, a la Leila, que organitza tot aquest festival. Un aplaudiment per elles. Un aplaudiment.